una vegada, en un poble no gaire lluny d'aquí, un rellotge molt gran a dalt d'un campanar. Tenia una esfera blanca amb xifres romanes i les manetes eren tan grans com les cames d'un home. Tota la gent vivia pendent de les seves hores, perquè feia molts anys que les donava amb una campanada fonda i musical. Mai no s'havia endarrerit ni avançat, i per això, gràcies a ell, tot marxava d'allò més bé a l'hora en aquella vila. Mentre la senyora Maria comprava, el campanar sonava a les 12. Quan els nens i les nenes surten de l'escola, sempre passen per davant del rellotge. Alguns encara no l'entenen, però la majoria han après les hores amb les seves campanades. Vet aquí, però, que una nit el vell rellotge es va posar a pensar. Feia massa temps que donava les hores, vigilant que cada minut i cada segon fessin bé la seva feina i no se li escapessin. Cada hora era igual a l'altra des de feia anys i anys. Estava una mica cansat. No, una mica no. Molt cansat de fer sempre el mateix. El rellotge somia i... Al matí, quan el sol reia el nas pel damunt de les teulades, ningú no es va aixecar a rebre'l. El vell rellotge només havia donat 4 voltes en tota la nit i marcava les 4. El primer veí que es va aixecar quedà sorprès en veure el carrer buit. Aquell dia va ser un desastre. La gent no sabia el que es feia. La mestra no tenia alumnes perquè els nens volien dormir fins que fossin les 8.
La fornera no havia fet el pa, ja que encara no era l'hora. Els veïns omplien els carrers i discutien. Va passar un dia i després un altre. Uns dormien de dia. Els altres esmorzaven a les 3. Ningú arribava al lloc de l'hora i tot era mals de cap. Fins que una nena, que mirava fixament el rellotge, s'adonà que les manetes anaven molt de pressa uns cops i molt a poc uns altres. Ràpidament corregué la notícia. El vell rellotge estava malalt. Els veïns al peu de la torre se'l miraven i opinaven. El rellotge els escoltava des de la torre. Primer li havia semblat divertit tot allò, però després prou ocupat quan parlava de canviar-lo per un de nou. Ara s'adonava que donar les hores era una cosa molt important i que la gent l'estimava per la seva feina ben feta. Tots els veïns i les veïnes van anar a buscar el senyor Cal. Aquest va reunir tot el poble. Va dir per tal de tranquil·litzar els veïns. I tots van marxar cap a les seves cases. El rellotge va pensar que ja que el tècnic vindria, tant se valia si s'espatllava del tot. I com que ja estava una mica cansat de treballar tant, va deixar que les manetes s'anessin a mentir fins a aturar-se del tot. Molta gent aquella nit no va poder dormir. Els faltava el so amic de les campanades. Es preguntaven si realment seria molt greu la malaltia del vell rellotge, ja que el seu cor s'havia aturat del tot.
Al migdia, un cotxe arriba a la plaça. Un home carregat amb una gran maleta plena d'eines va baixar del vehicle i amb gran cerimonial va ser rebut per l'alcalde. El mecànic enfilà les escales de la torre. El rellotge el va deixar remenar i remenar en els seus budells de ferro. I el mecànic no parava de fer-li pessigolles i més pessigolles i més pessigolles. I tantes pessigolles li va fer que al final aconseguí que s'engegués de nou. Un tic-tac fort i sa s'escoltà dins de la torre. Quan la primera hora va sonar puntualment, tots els veïns que esperaven els resultats de tan serioses manipulacions per part del rellotger van tenir una gran alegria. Tots van sospirar tranquils i tornaren a les seves tasques. El mecànic va acabar la seva feina i es dirigia a l'alcalde. A partir d'aquell dia, cada tarda, algú del poble venia a fer pessigolles a la panxa del rellotge. I el rellotge ja no es va tornar a parar mai més. El rellotge, des de dalt de la torre, pensava que, després de tot, havia estat divertit això de jugar amb el temps.